Més de 130 establiments hotelers s'han agrupat i han creat la nova Associació Hotelera de la Demarcació de Tarragona. Fins ara no hi havia cap entitat que agrupés aquest tipus de negocis de les 10 comarques. Ha estat impulsada per l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria de Tarragona. Era un dels seus principals reptes. El primer president serà Magí Mallorquí, director de l'Hotel Clas de Valls. La pandèmia ha accelerat la seva creació. El sector passa per un moment delicat després de viure la pitjor temporada a causa de la pandèmia. Com a principal objectiu es fixa en donar veu a tot el territori amb les seves diferències turístiques i compartir projectes i interessos per tenir més potència. Per donar visibilitat a tots els hotels, però també al destí amb tota la seva amplitud. Volem trencar amb la visió que som un destí vacacional i de sol i de platja. Volem trencar amb la imatge que la província només recau sobre Salou, Cambrils i la Pineda. Som Conca, som Terres de l'Ebre, som Camp, som Priorat, som Tarragona, Reus, Penedès i molts més que s'incorporaran. Volen treballar per trencar amb l'estacionalització del sector. Per això volen impulsar el turisme urbà de negocis i esportiu. La presidenta del Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona, Meritxell Roger, ha estat la padrina de l'acte de creació. Ja ha dit que des de l'ENS treballaran plegats. Realment tenim molt potencial i estic convençuda que ens en sortirem i que serà molt ràpidament, perquè el potencial que hi ha aquí i la gent que està treballant en té moltes ganes i nosaltres també com a patronat de la Diputació estarem al vostre costat. El sector demana plena mobilitat per reflotar els negocis aquest Nadal i demanen a les diverses administracions ajudes més grans perquè fins ara han estat insuficients.